No deu recordar. Era president de l'escola de Gall, que es va tenir una discussió molt forta amb els formats, que estava president ara, i es van discutir molt fort. Aquell dia va ser molt difícil. Brian. I quin plan ha pogut fer vostè després de les eleccions de passada? Buscar feina. Buscar feina. Yasmin. Com és el barri de Salina? Com és? És un edifici que era un palau. A veure, és un edifici que es va construir al segle XVIII i es va construir com a arsenal militar per vigilar Barcelona. Se'n recorda que l'estelada de Felip V? El Felip V construeix entre guanya la guerra, prohibeix el català, prohibeix les institucions catalanes i construeix un arsenal militar dintre de Barcelona per vigilar Barcelona, justament. Bé, doncs aquell arsenal militar va anar evolucionant, després es va convertir en un museu, en un palau de la Reina, tot i que la Reina no va venir mai, i ha anat evolucionant fins que als anys 30 del segle passat, o la República, allà s'hi va posar el Parlament. Per tant, és un edifici noble, que té un gran valor històric i simbòlic, que té les parets molt gruixudes, perquè justament com que era un arsenal militar i haurà pólvora, perquè no patés, i és un edifici que jo recomano de mobilitat. Podeu anar-hi quan vulgueu, els caps de setmana sempre està obert. A part de l'escola, també podeu anar-hi vosaltres. Cristina. Avui per avui encara tenim contacte actiu amb el món de l'escultura? Sí, amb el voluntari. Vinga, la Laia. T'agrada ser president del Parlament de Catalunya? M'agradava, sí. Sí. M'ho he passat molt bé. A vosaltres us agrada estudiar? Ara els mestres que no mirin. A qui no li agrada estudiar? Va, ja ho he vist. Ara preguntaré. A qui no li agrada menjar? Menjar. A qui no li agrada menjar? Doncs estudiar és tan important com menjar. Si no mengeu, què passa? Bueno, que aneu tant buscar la vegada més febles i malament rai. Si no estudieu, us passarà el mateix, cada vegada tindreu menys capacitat. Per tant, és molt important, ara, en aquesta edat que teniu, és molt important que us agradi estudiar. A mi m'agrada molt. Molt. Vinga, Soler. ¿Usted espera saber animal para decir presidente del Parlamento de Cataluña? No gaire, no ho sé. Dani. Que quines coses bones té ser president del Parlament? Conèixer molta gent, treballar pel país, veure com projectes que es poden realitzar, explicar què és Catalunya al món. Té moltes coses. Vinga, Mohamed. En sortir del Parlament que has dit que aquesta setmana en què va treballar? No ho sé encara, estic pensant. Jo crec que hauríem d'anar a Cabanya. Què us sembla? Fem dues preguntes més i prou? Però que no estiguin repetides, Vinga, Merche. De petit, el col·le quina era la seva opinió? La més major partida, la més major. Era de les matemàtiques i l'historià. Matemàtiques i llatí. Llatí ja ho farem a la seva activitat. L'Edgar. Vai, Gerard. En quants partits has estat? Partits polítics. Vaig estar en un partit que deia Som l'Institut d'Esquerra, que després vam acabar Esquerra Republicana, perquè he estat sempre. Mentre he tingut, des del 87 que vaig començar a ser regidor de l'Ajuntament de Reus fins ara, regidor, diputat i president, sempre he estat Esquerra Republicana. Molt bé. Sí? No tinc res. Bueno, la escuela es para dedicarnos a estas cosas, un partido, territorio.
biblioteca? Sí! I llegiu? Sí! Qui no llegeix? Això és el mateix que no menjar. S'ha de llegir. Aleshores, com que segur que sou bons lectors, us hem portat uns llibres. Si ho deia jo, però hi ha dues condicions. No. Hi ha dues condicions. Dues. A veure que les endevina. Primera. No. No xiular, però... Quines condicions? Primera. Ara. Molt bé. Segona. Molt bé. Sí? Les tractarem bé, d'acord? Sí o sí?